Els motius pels quals un tros de terra pertany a un poble o a un altre sovint són fruit del caprici d'un destí que fins i tot pot tenir rerefons de tragèdia grega. Dalt de tot de la nostra comarca, a banda de Ponent, n'hi ha un exemple singular, perquè quan el Vallès Oriental s'acaba, hi apareix un afegit, gairebé aïllat de tot i de tothom, que rep el nom de Vall de Marfà. Fins al 1801 havia estat una batllia, i a partir d'aleshores, un municipi, o sigui, que la seva gent es regia de forma autònoma, però com que es va despoblar gairebé del tot, un altre poble se n'havia d'ocupar. Però, estranyament, no se'l van quedar ni Castellterçol ni Moià, amb els quals termeneja, sinó un de més llunyà, Castellcir. Els poquíssims habitants que quedaven a la vall van preferir-lo als altres i per això, entre 1845 i 1848, se'ls van saltar olímpicament. Les terres de Marfà són 9 quilòmetres quadrats de paisatge molt pur, pràcticament igual al d'uns quants segles enrere, ple de boscos sempre verds i on hi predominen els troncs vermellosos. Però el que paradoxalment més crida l'atenció és el silenci. Un gran silenci potser accentuat pel fred, perquè els humans semblen haver desaparegut per sempre. La ruta d'avui cobreix un trajecte de 16 quilòmetres entre anar i tornar. Comença al pont i el pou de Glaç de la Fàbrega. S'endinsa cap a Ponent i baixa cap a la vall de Marfà per visitar la capella de la Tosca i el molí de Brotons. Finalment, s'enfila fins a situar-se al Pla de Marfà, on hi ha el mas i l'antiga parròquia de Sant Pere. La Fàbrega és un mas situat a mig camí entre Castellterçol i Moià. En l'únic revolt d'aquest tram de carretera coneix les dues poblacions. La gent del país diu que això és el Moianès, però com que aquesta comarca natural encara no està reconeguda, aquí és on oficialment es troben el Vallès Oriental amb el Bages. En aquest punt fronterer, sota l'antic pont de pedra, és on ens hem citat amb els nostres acompanyants, en Quim Font i en Joan Vall d'Oriola, amb els quals vàrem compartir la ruta del castell de la Popa de Castellcir. Però si aquella excursió de finals de juliol la vàrem suar de valent, avui viurem l'altra cara de la moneda, perquè les candeles que hi ha al nostre entorn constaten que som en un dels dies més freds de l'hivern. Se'n veuen per tot arreu, fins i tot penjant del pont vell de la carretera. I ja que hem entrat en matèria, el primer que fem és acostar-nos al pou de glaç que hi ha allà mateix, una construcció en forma d'ou força ben conservada. Fa de mal dir la seva mida exacta, però a ull i abocats a l'obertura que abans feia d'entrada, calculem que deu fer uns 10 o 12 metres de fondària per 8 o 10 de diàmetre. De pous o poues se n'han catalogats més de 50 a la nostra comarca. Es van començar a edificar a mitjan segle XVII i van estar actius fins ben entrat al segle XX per proveir de gel a les concentracions urbanes. Sempre estaven situats prop de les rieres, on s'hi feien petites rescloses perquè l'aigua estancada es glacés més fàcilment. El procés sembla senzill, però la feina requeria un gran esforç físic. Els serraven, anaven serrant el gel, i llavors els portaven cap aquí, el posaven en boll. Boll és una palla menuda, que se'n diu boll, i allò evitava que s'agafés una amb l'altra,
perquè si haguessin posat el gel amb gel, s'enganxaria, a l'hora de treure-ho hagués sigut manera, un problema, que hagués sigut tot un massís de gel, i d'aquesta manera doncs anava fent unes capes. Exacte, una capa de gel, una capa de palla, una capa de gel, una capa de palla. Així com ara les botigues posen el paper perquè no s'agafi el formatge, doncs en aquest cas aquell boll feia la missió que fa ara aquests papers que posen a les botigues. Havia de ser bonic, bonic i curiós, doncs, que posaven el gel aquí en el mes de desembre, gener i febrer, i llavors el conservaven fins a l'estiu, que llavors el portaven a les ciutats a vendre. En carro, i sempre de nit, el gel solia transportar-se fins a Barcelona. Durant el trajecte, que podia durar 8 o 10 hores, se'n perdia una tercera o una quarta part, però amb això ja s'hi comptava. Sobretot als marges de les vores. Igual, perquè estem sota zero, i el camí per anar a la vall de Marfà, que neix aquí mateix, també en té, sobretot als marges de les vores. No és qüestió ara de debatre sobre límits territorials, però a simple vista ja es constata que tota aquesta zona té molt poc a veure amb els paisatges més característics del Vallès. D'alzines se'n veuen poques, perquè aquí hi regna el pi roig, o rajolet, de clima molt més continental. Pi roig o rajolet. Aquest pi és típic de la muntanya mitjana i al Vallès el trobem en algunes zones del Montseny i cap al Moianès. L'escorça presenta un típic color vermellós a la part alta del tronc. Les agulles són curtes i les pinyes petites. Ha estat explotat per la seva fusta clara, uniforme i amb pocs nusos, i és el que anomenen en fusteria pi de Sòria. De tant en tant, hi ha alguna clapa oberta i aleshores apareixen camps gebrats, a la vora dels quals s'hi veu una planta curiosa, anomenada marxívol, que, segons en Quim, té la propietat de pronosticar si les collites seran bones o escasses. És qüestió d'obrir la flor fins al mig de tot i comptar quants carpels hi ha. Si en són més de 2, bon senyal. En cas contrari, l'anyada serà dolenta. Sigui com sigui, el marxívol és una planta tòxica, tal i com ho denota l'olor que desprèn. Aquí com 2 grans d'all petit, veieu? Aquí en té 2. La primera desviació de la ruta és a 700 metres de l'inici i ens conduiria a un mas anomenat el Gironès. Al cap de poc el veiem, perquè hi passem per sota. Tot i el fred, hem ensopegat un dia d'aquells de postal, amb un blau intens perquè no hi ha ni un sol núvol al cel. De manera que, més que una excursió, el que fem és un passeig a peu pla que ens reconforta. De cara a nord, la cinglera que es veu al fons marca el límit amb Moià i serveix per orientar el nostre destí. Sense ni adonar-nos-en, ja hem caminat 2 quilòmetres, quan després de fer un revolt, deixem el pla i comencem a baixar. Com que ara ens estem movent en una zona obaga, reapareix el glaç, sigui en forma de gebrada suau o en forma de bloc compacte que trigarà a desfer-se.
Fins aquí, tota la ruta s'ha fet dins dels límits de Castellterçol, però gairebé som a punt de deixar-los. Poc més o menys és aquí, quan passem per sota de les runes d'un antic mas, que entrem a l'annex de Castellcí, un territori que representa la quarta part del seu terme. I també és en aquest punt quan en Joan ens fa donar que aquí, fa molts milers d'anys, tot era cobert d'aigua, fet pel qual és prou comú trobar-hi fòssils. Respectuós de mena, en Joan Valldauriola opta per deixar aquestes petxines d'abans del diluvi al lloc on s'estaven i seguim camí enllà. Aquest tram és l'únic lloc des d'on podrem veure el Montseny, concretament el Matagalls, amb neu fins a les orelles. Hem caminat uns 4 quilòmetres i mig quan ens trobem amb el Saiol, o Saiolic, una masia abandonada que ens fa aturar per uns instants. Pel que sembla, ja fa temps que no hi viu ningú, perquè les heures se l'estan menjant implacablement. Enmig del silenci, sentim el fregadís d'unes ales, però gairebé no tenim ni temps de caçar el vol d'una rapinyaire. Per compensar-ho, allà a la vora, s'hi passeja una mallarenga que es deixa veure una mica més. Mallarenga carbonera. Petit ocell que construeix el niu dins de forats, principalment dels arbres, però també a les roques i en murs. S'alimenta d'insectes i regula les poblacions de la processionària del pi i del roure. Durant l'hivern, volen estols amb altres espècies de mallarengues. Al Saiolic hi ha una altra cruïlla que cal tenir present. De fet, tots dos camins ens durien a la vall de Marfà, però nosaltres optem pel més curt, el que passa per la vora del camp. Mig quilòmetre més enllà, i novament dins del bosc de Pi Roig, ja veiem el mas i l'antiga parròquia de Marfà. Però com que hem decidit deixar-los per al final, abandonem el camí ample que ens hi duria i agafem una drecera que ens portarà als altres destins que ens hem marcat. El camí baixa a plom, sense gaires manies i amb trams de glaç que hem d'anar esquivant. Mirant cap avall, ens adonem que la riera ve força plena i també que som força a prop d'una petita capella pintada de blanc, la de la Tosca. Enmig d'una vegetació espessa, també s'endevina una altra construcció ran de l'aigua. És el molí de Brotons. Gairebé a baix de tot, quan passem per sota d'un penyal, ens trobem amb una font amb 4 brocs, dels quals només en ragen 2 i un tercer ha quedat garrativat, amb l'aigua immobilitzada pel fred.
És la font de la Tosca, tal i com ho justifica el tipus de pedra que l'envolta. Esperàvem aigua glaçada, però com que en aquesta època el fred és fora i no dins la roca, la trobem temperada. Al seu costat hi ha la riera de Marfà, o de la Goliarda, a l'època de l'any que baixa més plena i més neta, perquè a l'estiu els purins de Moià l'embruten i l'empodeguen. Som a 6,5 quilòmetres del punt de partida i com que l'aigua ens barra el pas, no tindrem més remei que travessar-la. A l'altra banda, 200 metres enllà, arribem a la Capella, un edifici del segle XVII que diuen que va sobreposar-se a un altre del segle XII. El santuari de la Mare de Déu de la Tosca havia estat un lloc amb molta requesta perquè hi conté una imatge amb una fama ben específica. Sembla ser que les dones de per aquí les contrades, quan tenien algun nadó, venien aquí a pregar perquè els hi vingués la llet per alimentar els seus fills. I és una cosa que tu has arribat a veure ja? No, jo ja ho he sentit a dir, però això deu fer molts i molts anys. I degut a que la vall està pràcticament deshabitada, ja no hi viu pràcticament ningú, doncs clar, ja no... la gent no ven aquí, a part que està en desús l'església. Perquè la vall de Marfà, de quantitat de gent que hi pot haver, més o menys, en números rodons. Amb número de vivendes hi deuen haver un total d'unes 10-12 vivendes i ara mateix, gent vivint-hi, calculem que unes 10 persones. I para de comptar. I prou. Sí, és tota la gent que hi ha en aquesta zona. Sí. A través de les dues finestres del frontal endevinem la figura de l'anomenada Mare de Déu de la Llet i ens demanem si en la seva fama pot tenir-hi res a veure el fet de trobar-nos en un lloc tan a prop de l'aigua. Sigui com sigui, rere d'aquest petit santuari hi ha el punt que més ens atrau de l'excursió, al qual s'hi accedeix per un camí que progressivament s'anirà fent més i més estret. Aquest sender, que fa uns 300 metres, s'acaba sota d'un penya-segat ombrívol, o sigui que aquí reapareixen, i de quina manera, totes les formes que es puguin imaginar de candeles o estalactites de gel, penjades de la roca. I a l'altra banda, al cantó assolellat, la il·lusió es torna real, perquè ja hi veiem l'antic molí construït sota d'una bauma, ran d'un salt d'aigua molt impetuós. Ni més ni menys que un molí troglodític. Set quilòmetres de petjades ens han dut fins a Brotons, un lloc amb una història trista, perquè sembla ser que el 1868 una riuada fortíssima va endur-se riu avall una part de la casa i també la vida d'un nadó, el fill petit dels moliners. Sí, tinc constància d'algú. També de sentir-ho dir dels meus pares, naturalment, que si amb alguna rierada molt gran
que si es van dur un nano del llit, de la seva habitació, es comptava que es devien dur un tros de molí, un tros de vivenda, al qual hi havia el nen dormint. Perquè el que hem vist nosaltres no és el que era l'edificació primitiva. Bueno, es veu, com es pot molt ben veure aquí a l'entrar, hi ha uns restos de parets més allunyades que antigament devia ser vivenda també, que no sé si exactament va ser allò el que es va endur l'aigua en aquell moment que es va endur la criatura. Per aquí dalt, aquesta zona de Castellcir, veig que és bastant habitual l'existència de baumes i, per tant, l'existència de gent que vivien troglodíticament. Sí, bueno, aprofitaven... A veure, el cas d'aquí devia ser per aprofitar la pressió de l'aigua per fer anar les moles dels molins. Però llavors en altres llocs, que hi ha vivendes o alguna vivenda com Esplugues, que és molt semblant a això, i llavors devia aprofitar, doncs, potser per no haver de fer teulada. Mira, ja tenim la bauma i fem unes parets a davant i ja tenim la vivenda. No se sap massa fins a quina època el molí de Brotons va mantenir-se actiu, però sembla prou clar que fa molts anys, tants com 80 o 100, que està deshabitat. I és que s'havia de ser d'una pasta molt especial per viure aquí. Un cop li hem dedicat tota l'atenció que cal, marxem del lloc perquè encara ens queda el darrer objectiu del dia, el mas i l'església que donen nom a la vall. Així doncs, reculem una mica, tornem a passar per la capella de la Tosca i un cop hem creuat la riera, agafem el sentit contrari de per on hem vingut. Després de tot un matí sense cap pujada digna d'esmentar-se, finalment ens toca ascendir una estona. Però gairebé ho agraïm, perquè, com que som al migdia, ens comença a fer una mica de nosa tot l'embalum de roba que duem a sobre. No hi ha gaire tros entre Brotons i Marfà, un parell de quilòmetres com a molt, o sigui que no triguem gaire a tenir el punt de mira al pla sobre del qual hi ha el mas i l'antiga parròquia d'aquests verals. Com que el camí va fent giragonses per vèncer el desnivell, arribem força frescos davant la casa pairal que dona nom a la vall. Al lloc on ara hi ha Marfà, sembla que hi havia hagut un castell del segle X, però no se'n detecta cap rastre. Aquí, l'única data visible és la de 1628. A pocs metres, a l'extrem del pla i sobre la timba, hi ha l'església de Sant Pere, l'únic punt de tota la vall que es veia concorregut un cop per setmana, els diumenges al migdia. Després de la missa setmanal, els pagesos de la zona aprofitaven l'ocasió per posar-se al dia dels seus assumptes respectius i, si calia, hi feien tractes de tota mena. I diu la memòria oral d'aquests topants que un d'aquests tractes tingué com a protagonista principal la Mariona, la pubilla d'un dels masos de la vall. Segons el relat, a mitjans del segle XIX, arran d'un hivern tan dur que tots els masos de la vall se'ls va morir el bestiar, un banquer de Calders va voler aprofitar-se de l'ocasió i va prometre perdonar tots els deutes que la gent hi havia contret a canvi de la mà de la noia. Quan va arribar el dia del casament, un cop acabada la cerimònia i condonats pel banquer els deutes, va aparèixer en Pasqual, el promès de la Mariona, el qual, i d'una revolada, se'n van dur corrents la noia i van fer una acció que ja havien acordat prèviament: saltar el penya-segat i estimbar-se plegats. Hi ha qui diu que aquest caprici del destí en forma d'acte irreversible va ser el detonant del despoblament de la vall, va precipitar l'annexió de Marfà a Castellcir i va fer que per sempre més el silenci planés per sobre d'aquestes terres.
Les nostres petjades han començat al Pou de Glaç de la Fàbrega, han seguit fins a la Capella de la Tosca i el Molí de Brotons i han culminat al Mas i l'antiga parròquia de Marfà.